molt bona esprada. ho tenim ja tot preparat en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia per oferir-los un nou programa en el racó del magazín, Així, a Telesafor. Els volem plantejar una cita solidària que ens arriba de la mà de Rock Solidari, en benefici d'Astea Safor, l'associació que treballa amb persones que pateixen el trastorn de l'espectre autista. Es tracta de Rock Solidari, eh, que té lloc aquesta cita el pròxim dia 22. El preu donatiu, podríem dir, de 6 euros, tindrà lloc en el PAF Dublín a Música i de la Bona, però allò important és participar. I els donem tots els detalls, així, al magasí de Telesafor. Els que s'acaben de comentar, avui anem a parlar de rock solidari, perquè ens arriba una i més a concert solidari amb actuacions musicals a benefici d'Astea Safor. I anem a parlar del que serà l'oferta musical i aprofitarem per a conèixer un poc més aquest col·lectiu, Astea Safor, en quines persones treballen i quin és el seu dia rere dia. Però, sobretot, important que han d'anotar aquesta cita en la seva agenda. El pròxim dia, 22 dissabte, el dia 22 d'este mes de desembre, a les 11 de la nit, en el pub Dublín, així en la ciutat de Gandia. Anem a conèixer el detall d'esta oferta musical i l'associació també, Estella Safor, i ho fem amb el productor musical i organitzador d'aquest convoi musical, José Luis La Roca. José Luis, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bé, bueno, pues, eh, com bé has dit, és un event que fem ja, aquesta és es la sexta edició, eh, en el pub Dublín, antes es va fer en altres llocs, però ens bueno, centrem en esta en esta diguem, nova etapa que, que apareix en el pub Dublín. I aquesta sexta edició pues, eh, té connotacions molt importants per a mi, Eh, eh tinguem unes bandes superimportants, que és com Jimmy Barnathan de Cucuners, que és està... Que sembla... Ara, ara em donaràs el detall, ah, anem a presentar, perquè no has vingut a soles, a ser no, el racó no, de no, magazine de Telesafor. molt ben acompanyat. Molt eh? ben acompanyat, perquè encara que dèiem, volíem aprofitar un poc també eh, aquesta cita musical solidària per a conèixer a Telesafor i a nosaltres dues membres d'aquesta associació, Celia Alcina. Celia, bona vesprada. Bona vesprada. Benvinguda. I a nosaltres també, Rosa Bertó. Rosa, bona Bona vesprada. Benvinguda. Bueno, el que dèiem, tot preparat, tot preparat per a aquest concert solidari el pròxim dia 22 de desembre. Que digues que estem en la sisena edició Rock Solidari a música i de la bona. Sí, sí, i en guany contem, pues, com veieu en el cartell, en la col·laboració de molta gent. Eh, per a mi és un plaer dir que l'Ajuntament de Gandia en guany ha col·laborat activament en això, a part de que bueno, pues, tots els mitjans de comunicació s'han volcat, des d'Onda de Cero, 40 principals, Telesaport, on estem ara, eh, la COPE, Rock FM i com no també pues, doncs, Melodia i el meu programa el Sidecar. No? Eh, estem contents, a banda de, de l'Ibèric, de molta gent que col·labora, Ducal Impressons, DC Hotels, Àngels viciós, Safor Guia, tot aquest panorama de gent que s'ha involucrat i que al final pues, doncs, fa que el festival cada vegada tingui un poc més de cos i tinga un poc més de, de, de renom, que és important. No? Mm. en dos artistes importants, un a nivell local i un altre a nivell nacional, que és Jimmy Barnatan, que vindrà en la banda, de The és, és l'actor, director de cine, actor, escritor, ho té tot, és, és xocotet, però l'essència és molt potent. I després a Javi Puig, que és pues, personatge conegut, musical de, de la ciutat i que també pues, una vegada l'any eh Galvín d'ell en, en en banda que és a mi m'agrada molt veure en banda perquè l'aspecte d'ells és un poquet diferent a lo que fa com a cantautor i bueno, este és un poc la proposta musical per a este event, no, per a esta sexta edició del de rock solidari. Ah. Eh Celia i Rosa, suposa que eh important eh, esta participació perquè suposa que és molt dagrair eh que gent eh pues de forma altruista colabore en la vostra causa. Astea Safor, anem a recordar en què treballeu, de quina associació estem parlant, Astea Safor. Veure, nosaltres som l'associació de la Safor que, que alberga o que acull a les famílies de persones amb trastorn de l'espectre autista. Mm. Sí, sí que és d'agrair perquè pues, eh, gent de la talla de Jimmy Barnatan ja és la tercera, tercera o quarta vegada sí. que, que, que ve a, a, participar, a actuar de forma solidària amb nosaltres, doncs és molt d'agrair. Mm. Bueno, suposo que totes aquest dia estareu allí en primera fila, el dia del concert. Hombre, les primeres en la fila totes, però també ens agradaria que molta gent vinguera, ens apujara i també es divertirà en, en el concert, que és uh -huh. un acte divertit també. Sí. Bueno, pues, eh, José Luis, estem parlant del dia 22 de desembre, anem a parlar perquè hi ha una entrada solidària, d'un preu solidari de 6 euros, es poden comprar les entrades allà el mateix dissabte dia 22, de manera anticipada també es podrà, no? Sí, es pot, a les entrades les puc comprar eh, allà en situ, en el, en el local quan vingui el concert, o si no en el hotel eh, Borgia, eh, mm. n'hi ha entrades que està obert tot el dia, a qualsevol hora es poden comprar, o si no entre teles, o si no en, en, Valentina, en Valentina. o en el mateix pub Dublín. O en el mateix com són els punts de, punts de venda sí. per a assistir, i la veritat és es que s'ho passaran ¿no? bé, no? Bueno, portem passant ho bé ja uns quants <laughs> anys, és dir, eh, en guany intentem, vam, anem a intentar passar-nos-ho bé i sobretot important, que no ho han dit elles, però ho dic jo, que al final el eh, que fem en aquest concert un poc eh, per a ells es és important, per als xiquets, perquè al final eh, la campanya diguem un poquet esportiva eh, que es té que se la tenen que financiar els pares, doncs pues, nosaltres en aquest concert intentem que, que sigui menys dolorosa per a ells. No? Entonces, quan més gent pues, menys dolorosa per a l'associació, que a més pues, no rebeixin massa, massa prèmits per, per ser una associació, que també és una reivindicació, no? que estan un poquet ahí a soletes les mares ahí peleant per, aquesta esta pel·lícula que és important, no? Mm -hmm. Clar, eh, pel que acaba de dir José Luis eh, el vostre de i Rosa eh, Celia està bé eh, en, en el, en el sí. cap eh, perquè el vostre dia a dia en a Safor Eh, quin és el treball eh, que feu diàriament? A veure, dia? nosaltres com a associació en aquest moment, el que t'ha comentat José Luis, eh, tenim un projecte entre mans de fa ja eh, cinc anys, que és un projecte d'atletisme adaptat a, a les persones amb autisme. Entonces, aquest eh, projecte pues, ens costa dur-lo endavant, ens costa els diners i el és de veres que el Roc Solidari ens ajuda a financiar pues, part d'aquest projecte. Intentem també fer algunes activitats al llarg de l'any de formació, tant per a famílies com per a professionals que vulguin participar d'aquests actes de formació. Entonces, totes aquestes coses eh, pues, són a expenses de la butxaca de les famílies. I aquest tipus d'actes pues, són els que ens donen certa videta per a poder continuar i poder fent i pensant en més accions perquè pues, és de veres que no tot està ahí. Moltes vegades són les famílies les que tenen que lluitar per aconseguir les coses per, a, per als seus fills i en això estem. Clar, perquè en aquest cas, encara que hauria de ser així, no podem parlar de que a través de línies de subvencions eh, es poden finançar les activitats o els recursos que necessita, en aquest cas, a Safor. No es pot eh, limitar a les subvencions? No, no és el cas. Entonces, com no se reben aquestes subvencions, és molt complicat arribar a tindre aquests diners, el pues, que fan les famílies és buscar... Eh, mètodes alternatius per a poder conseguir-ho. I totes això són iniciatives que arrenquen des de la mateixa associació, pues eh fa dos anys que tenim també duguem pues un xicotet projecte de tema de piscina, pues sí, sí. lo mateix t'has de manejar, buscar, parlar en l'ajuntament que correspongo i intentar pues adaptar un poc l'activitat per a que puguen gaudir d'ella igual que la resta dels nanos però en les adaptacions que puguen necessitar Entonces, tot sí. això eh, ens toca a nosaltres, a les famílies És oh. es que hi ha gent que a lo mejor no lo sabe però estos niños necesitan un acompañamiento casi había de ayuda para cada uno de los niños se ha personalizado sí. para cada uno de los niños eso iba a decir entonces ver, eso es ¿qué tipo claro, de ayuda? Este, eh, claro es que parece que lo apuntas al atletismo y es un atletismo que pueden hacer ellos necesitan un acompañante para hacer ese atletismo y un trabajo detrás de ellos que tiene que ser personas preparadas no pueden y sin ir un, con un preparamiento que normalmente eso es muy costoso. Se puede hacer la, la actividad siempre por la asociación. Si no, los niños no podrían participar de ninguna actividad deportiva. Claro, porque cuando de trastorno del espectro de autista, eh, expliquen, si alguna persona que duda, eh, ¿cómo es el día a día de una persona? amb el trastorn de l'espectre autista? quan parles del trastorn de l'espectre autista és, eh, vol dir que n'hi ha persones que tenen eh, una necessitat permanent d'acompanyament d'una segona persona per a fer moltes activitats mm. i n'hi ha trastorn de l'espectre autista que en molt poqueta ajuda pot funcionar de forma molt autònoma. L'espectre és molt ampli, doncs ahir verdaderament cada cas és un, cada xiquet, cada adult, cada adolescent és únic, eh, igual que ens passa a la resta. Així el que se fa és intentar un poc eh, adequar a les necessitats que té cada un. N'hi ha, ha, xiquets, els nostres quasi totes de veres que són xiquets i adolescents, pues, que necessiten, pues, el que t'he dit, una, una persona que sí. estigui acompanyant-los de continu per a poder fer l'activitat. N'hi ha altres que funcionen pràcticament a soles. Així és donar-li a cada un el que necessita. És un poc el que estem intentant fer des de l'associació. L'autisme doncs, afecta pràcticament doncs, a, totes les, a la part de l'autonomia, a la part de les habilitats socials, a la part de la comunicació, qual és la més important també. El tema de que doncs, hi ha nanos que tenen llenguatge, hi ha nanos que no tenen llenguatge. Eh, cada cas és únic. Eh, així, verdaderament, doncs, un poc les famílies el que intenten és doncs, ajudes, intentes ajudar de, de la millor forma cada cas verdaderament perquè són diferents el seu fill i el meu són completament mm -hmm. diferents cada un té pues, unes necessitats necessita més ajuda en unes coses és més autònom en altres així cada un és completament diferent tenim pues, eh, alguns estan escolaritzats en centres d'educació especial altres en, en centres eh, ordinaris sense ninguna ajuda altres en, en aules i aules de comunicació i llenguatge cada cas és únic Entonces, depenent de les dificultats que presenta el El chiquete, el adolescente... ...pues él se encamina más a un puesto o a un otro. Por eso lo difícil es poder coordinar todo eso... ...con los profesionales... ...para que los niños puedan tener una actividad. Entonces eso, la verdad que económicamente es muy costoso... ...y nosotros lo que intentamos es que los padres paguen lo que es un atletismo normal y luego el resto, todo lo que son de profesionales que están ahí atentos para que el niño haga las cosas bien, para que el niño aprenda, para que el niño participe, para que tenga un, haga una actividad más o menos normal, pues todo eso es lo que financia este Esteasafor. Esteasaford. Mm. Eh, José Luis, ¿cómo arriba ese contacto en, en, como productor musical, cómo esclava uno en todo este convoy? Eh? Soledad i com naix, perquè portem que són, oficialment són sis edicions, però ja hi ha darrere altres, eh, altres activitats. Com arriba tot aquest contacte? Pues, ho parlàvem antes que no recordo exactament el, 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 nexe d'unió, perquè ho farem antes de, de, de consolidar-ho ja directament en el Dublín durant ja sis anys, farem alguna edició més, pues, jo estava entonces programant i punxant de la fàbrica, i antes ho farem en un altre lloc, però, bueno, però, bàsicament així un poquet ens hem centrat molt en la... i també n'hi ha que agrair un poc pues, doncs, al Dublín que sempre ens ha cedit l'espai i... i ha col·laborat en tot també per a, que... per a poder-ho fer. Uns anys amb més èxit, altres amb menys, però sempre hem estat ahí. Que, eh, jo penso que és important estar. I això n'haig un poc, pues, eh, fixa't el que són curiositats de la vida, perquè jo eh, me fico a col·laborar en ells i esta història la desconec un poc i al cap de poc de temps pues, jo tinc una neta en, en aspecte d'autisme. Entonces, al final dius, bueno, això és es una pel·lícula que o és un viatge en el que en qualsevol moment pots incorporar a aquest tren. És dir, que sí. tu pots estar apartat d'aquesta pel·lícula perquè no t'importa o perquè tu no t'afecta, però és es que en qualsevol moment pot haver algú familiar, directe o indirecte, que estigui en aquesta pel·lícula. Entonces, Eh, D'ací, jo pues, sempre dic que el que puguen col·laborar, el màxim que puguen, pues, pues, perquè al final ho necessiten i al final ho fem per als xiquets. I, i ells són uns artistes que ja us ho han dit, que intenten lluitar totes tots els dies de l'any. Mm. Com a associació, quan, quan es formeu? Eh, en l'any com 2011 comença, comencem com a associació. Sí que ja va relació amb les famílies, però com a associació com a tal arrenquem en l'any 2011 i fins ara. Cada vegada amb major nombre de de famílies també que van incorporant-se, pues és de veres que pareix que ha anat en augment tot el tema de, se diagnostiquen més pront més, més, casos i diagnosticats més pront, entonces pues, van incorporant-se. Uh -huh. Perquè clar, suposo que eh, cada vegada es treballarà també perquè cada vegada hi hagi una major atenció, treball per a aquests diagnòstics precoç i que es puguen agafar quan més aviat possible, Correcte. millor per a treballar a la persona, a la veritat, això és important. És El molt detectar important. detectar-ho, tirar-li mà, pronte. Sabem... De... Ni, ni, ni ha un dato que, que vaig a dir jo que és molt curiós perquè al final sempre, eh, i elles ho poden corroborar ara després, eh, els últims en donar-se compte d'aquesta història són els pares, els, els últims. És, és, últim. és a dir, al final és una llàstima perquè tot això, i ella ho diran, quan més pront ho pilles, més possibilitats té el nano de, de poder tindre un millor eh, desenvolupament en, en, la vida social de, de, de la seva vida. No? Entonces, sí. És important això, que al final n'hi ha que aconseguir molt als pares, perquè els pares s'escolten molt d'assimilar, esta película, no, que que això s'ha sentit, tot li peguen voltes, a moltes coses, però al final, lo important en això és quan ho detectes és ràpidament ficarlo en mans de de ficarlo és a dir, anar als metges toco, a les metxes que toca, apuntarte a l'associació que te van ajudar, te van a entendre, perquè moltes vegades també el factor de hostia, per què me té que passava això a mi? Perdó per lo de hostia, però eh i aquesta película de, bueno, pues en mi atracent que ha passat per ahí y que te podan dar ese soporte, ¿no? Que cre que es importante también, ¿no? Sí, confirma. Sí, es es muy importante, sobre todo al principio que te encuentras un poco desorientada, que no sabes qué hacer, los mmm, todos son preguntas y es bueno mmm, juntarte con gente que tiene el mismo problema que tú, ves también cómo puede evolucionar el niño, conoces a niños con el mismo trastorno y entonces Eh, suele ser un poco más apoyo moral muchas veces a los padres entonces nosotros sí. siempre decimos que es muy bueno estar todos en contacto mm -hmm. moralmente a los padres nos ha venido por lo menos a mí muy bien Claro, Perfecto, vamos a recordar próximo sábado, día 22 de este mes de diciembre a partir de las 11 de la noche eh, mm -hmm. concierto rock solidario en, en el local mm -hmm. Pub Dublin de la ciudad de Gandía En aquesta iniciativa, que clar, eh, ja ho ha dit el José Luis, esta casa, a través de Telesafor i los 40 Clàssics, havien d'estar de també donant suport a, aquest rock, a aquesta causa solidària. Recordem els punts de venda. Es poden adquirir l'entrada, pagar l'entrada a 6 euros, el mateix dia en el PAF de Dublín, però també es pot comprar eh, anticipadament. Sí, en el Borgia, en Entreteles, en Valentina i en el PAF Dublín. Perfecte. José Luis, Cèlia... Rosa, un plaer. Moltes gràcies per, per estar i per nosaltres un plaer formar part d'aquesta iniciativa solidària. Gràcies a vosaltres per gràcies col·laborar, a vosaltres. que és importantíssim. Mm. Entre tots, com dèiem, fem la festa. <laughs> Molt bé. Gràcies. Gràcies. Adéu. Ja ho sabem, aquesta cita també l'han de notar en la seva agenda. És una causa solidària a favor de tota la gent, tota la família del col·lectiu d'Astea-Safor, persones que treballen amb persones que estan patint trastorn de l'espectre autista. Per a nostra part, no res més. Es posa el dia 22 de desembre totes i tots, ahir al Paf de Dublín, de la ciutat de Gandia, per a disfrutar de música, de rock i solidari. Una combinació perfecta. Posem el punt final. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim magazine. Així a Telesafor.